Gràcies. Bé, en la línia del que s'estava comentant ara, jo no pensava intervenir perquè avui més aviat vinc una mica deprimida, però no m'hi puc estar perquè, o sigui, si ja fa més de 10 anys que tenim la Carta de Drets i Deures i com molt bé comentava el doctor Brogi, doncs encara hi ha molts drets que estan per superar, per incorporar-se, perquè suposaven un canvi de valors, de cultura, de manera de fer dels professionals, inclús de les pròpies organitzacions. En la situació econòmica i social que estem ara en aquests moments hem fet una baixada d'un esglaó important i si ja teníem dificultats per poder garantir drets, jo crec que ara tindrem moltes més dificultats. I bueno, alguna hem de fer, no? Alguna hem de fer per poder ajustar les expectatives que té la gent, les expectatives que tenen els professionals, perquè estaven més còmodes amb unes estructures paternalistes, com es deia, però és que ara estan molt incòmodes perquè estan baixant ratis, no se'ls estan suplint i estan amb molt poques ganes de col·laborar amb determinades coses. Jo crec que ens venen uns moments molt i molt difícils i no sé, tenim que fer alguna cosa. Ja he dit que no volia parlar, estava una mica deprimida, però bueno, és la reflexió que volia deixar, que tindrem que treballar molt. Però jo insisteixo, s'ha de parlar a la professionalitat. És a dir, s'ha de dir als professionals, tant del costat de qualsevol, i el que un no acabarà satisfet de si mateix. És a dir, si he dit que els valors és un problema que s'estimen, si es perden els valors, es perd l'autoestima. Saps què vull dir? I s'acaba estant descontent de si mateix. A no ser que siguis economista. S'ha de parlar d'això, és l'únic que podem parlar. Hola, bon dia. Jo volia comentar, sortir una mica, jo soc infermera de primària, llavors jo veig una mica diferent la visió, potser des de la visió mèdica és diferent a la d'infermeria. Infermeria és una professió més aviat humanística i en el meu cas nosaltres fem molts domicilis, treballem amb la família, veiem des de que neixen fins que moren. Jo crec que aquest respecte no s'ha intentat perdre perquè és bastant vocacional. El problema crec que ara que hi ha és que no tenen ni respecte als pacients ni respecte a la teva institució o al govern. Llavors et sents com a professional, jo crec que et sents, potser no tant com a professional, però com a persona et sents insegura perquè la feina no saps si treballaràs o no, et sents maltractat perquè ja la pròpia persona ja té els seus propis problemes, però és que el professional també els té. Llavors t'estan baixant ràtios, el que comentàvem, càrregues de treball, la gent indignada, inseguretat, el tant per cent de l'atur que està augmentant en els nostres propis professionals, centres que s'estan tancant. Jo crec que això també ens està afectant en la nostra actitud. Jo crec que no hem perdut mai el respecte al pacient, crec, potser ens hem fet com una esponja, com per dir, o una paret per dir, deixem de ser esponges i jo faig la meva feina, les meves hores i me'n vaig a casa. Perquè, no sé, personalment sempre he pensat, i de tota la vida he pensat que la meva prioritat és anar-me a casa sempre amb la consciència tranquil·la. És la meva feina. No ben cobrat o no, però jo penso que és important i a vegades, ara, amb la situació que estem, veiem que se'ns tallen tots els drets, no es valora pràcticament la conciliació familiar, tot això s'està perdent i serà complicat de cara que se li demani al professional que sigui més humà respecte al pacient, perquè és que no ho està sent la teva institució o el teu govern amb tu com a professional. No sé, és un altre punt de vista potser. Puc fer una pregunta jo? Sí. Hi ha un sistema de treballar d'infermeres que són rotatòries, que no tenen un contracte fixe, sinó que són cridades quan fan falta. Ho dic perquè jo que tinc uns certs triennis, com a malalta m'he trobat amb infermeres que han vingut de 3 guàrdies seguides, 3 guàrdies seguides. I més? Soc jo que les haig de cuidar, jo m'han dit que les haig de cuidar amb elles, perquè estan desfetes, estan literalment desfetes, no? Al final de la guàrdia, de la tercera guàrdia, no s'aguanten.
es posen a plorar, a la que els diguis alguna cosa amable, es posen a plorar. No, Aleshores, esclar, sí, és així, No, que és així. Si els organitzadors teòrics dels hospitals permeten aquestes explotacions de les infermeres, com poden aquestes infermeres tractar en els malalts amb això, amb aquesta compassió, patint, però on atenen amb les seves penes i amb la seva situació. És que és així mateix. No, però jo crec que això no es pot... És a dir... És veritat o no? Sí, però no pot ser que l'excusa... No, però jo t'ho dic així, és així una mica brutalment, però no pot ser que l'excusa de no tractar bé un malalt sigui un problema personal. És a dir, m'explico o no? O laboral, o... És a dir... Però si estem canviant pacients per xurros. No. Jo no estic dient que tracti bé. No, és igual. Jo dic que no, els que estan canviant per xurros són nosaltres, però nosaltres no. Per això deia que nosaltres ens haurem d'enfrontar amb els... No tenim que caure en dir, no, és que si no em paga més, està convertit... No, a veure, doncs si no em dóna més temps, perquè els professionals diuen, jo necessito més temps per informar millor. Bueno, doncs l'has de buscar. Doncs discuteix amb la gestió per tenir més temps. Però no em diguis que no informes perquè no tens més temps, això no pots dir. M'explico? Sí, però jo, per exemple, en el meu cas, un pacient pot venir al centre... Dius, pot ser esponja. Que bé, prendre's la pressió, per dir alguna cosa, i veus que realment no li importa que li prenguis la pressió, necessita explicar-te que seria molt un familiar, però això no és els 5 minuts que et donen per prendre la pressió. Bueno, veus el temps, però vull dir... Doncs que nosaltres això no ho hem perdut mai. Que sí, però vull dir que no es pot ser excusa per dir-li, mira, escolta, jo com que no tinc temps... Que no ho poso com a excusa, ho poso com a professional, com a persona també, com a ciutadana. Per exemple, quan infermeres, per exemple, una de les coses que el malalt necessita de respecte, per exemple, posem per cas, és el problema del tuteig, per exemple. És a dir, hi ha gent gran que no tolera bé que el tutegin. I aleshores hi ha una facilitat, dic per infermeres i professionals, de parlar de tu perquè així et sentiràs més pròxim o no sé què, i no, al malalt no li agrada. Per tant, abans no, jo no ho dic, jo no t'ho dic a tu, jo dic que és per culpa d'anar ràpid, és a dir, de no haver separat un moment per saber a aquella persona si li agrada més el tuteig o no. Llavors, aquesta exploració, que potser tarda 20 segons, perquè no crec que tardi gaire, ja no es fa i s'entra en una... Bueno, ho dic perquè no és qüestió a vegades de temps, és qüestió de tenir l'antena posada d'una manera. Jo sempre dic que la diferència gran entre abans i ara és que abans, quan entràvem a la consulta, una mica nosaltres li veníem a dir, cuidado, està entrant vostè en un lloc en què no sap com va, però jo li diré com va, perquè jo sí que ho sé. Segui aquí, digui'm el que li passa i jo li diré el que farem. Una mica li veníem a dir això. I en canvi ara hem d'entendre que quan s'obre la porta és algú que entra i diu, cuidado, està entrant a la seva consulta un món de pors i de coses personals que vostè ha de tenir en compte perquè si no, no ens entendrem bé. Llavors, aquest canvi fonamental l'hem de tenir en mente perquè si no, xoquen aquests dos. Això és el que volia dir. No, però jo crec que això sempre ha sigut així, almenys a la primària, jo no sé, als hospitals potser és més complicat, perquè es millora més el pacient per el que està ingressat, no? Però jo crec que a l'hospital, no ho sé, crec, tampoc no coneixes al voltant de la família, no?, d'aquell pacient, no? A la primària és més fàcil, però bueno, també, no és un cas complicat. Jo és que en el moment aquest que estem ara, em sembla que els professionals se'ns plantejaran molts problemes ètics, perquè si ja hi havia problemes, per exemple, amb el retard en intervindre una fractura de fèmur, quan arribava a l'hospital perquè estaven masses dies ingressats abans de l'operació. Ara que hi haurà retards, que no sabem ben bé quines conseqüències tenen, aquests problemes són problemes professionals, perquè només ho sabem els professionals i a més són de punt de vista ètic. I com ho podem gestionar això? Perquè a més de les fractures de fèmur ara ens vindran els genolls, vindran
tantes coses, els càncers potser de colon o jo què sé, o sigui, tot això com ho veus? Com solucionar, com gestionar aquest problema? Pues, no sé. No, la veritat és que tens raó que es posen problemes ètics que abans no ens posàvem. No és que no hi fossin, Per exemple, en la medicina privada, jo quan vaig sortir de la carrera no hi havia medicina pública, quasi bé. I llavors, doncs, ja dic abans que es moríem de la vall d'Aran. I problemes ètics no en teníem gaires. Dèiem, mira, doncs aquest no tenia diners, no tenia cotxe per venir a Barcelona, doncs es va morir. En canvi, ara sí que són problemes que ens posem perquè coneixem els valors i ens els hem de conèixer més. Però, no sé, la pregunta que fas és que crec que hem de reflexionar i la reflexió té que ser col·lectiva. No s'hi val pensar que les reflexions puguin ser individuals. Les reflexions han de ser col·lectives i sobretot multidisciplinàries, si pot ser, per poder agafar diversos angles. I després serà el problema d'imaginar reivindicacions, imaginar mobilitzacions. S'han d'imaginar. Per exemple, una de les coses que ens podem començar a pensar ja és les formes de protesta. O sigui, la vaga, fins a quin punt és ètica, no és ètica, fins a quin punt hi ha alternatives. Quines alternatives buscar? Per exemple, aquestes són preguntes que em semblen fonamentals perquè d'aquí 2 dies comença a funcionar. I per tant ens hem de començar a pensar. Tot això, som els únics que podem pensar, som nosaltres, perquè no hi ha ningú que digui... Saps què vull dir? Ens hem de posar a pensar. Per exemple, una cosa és no treballar i l'altra és no introduir en l'ordinador el que és treballar. Posem per cas. No seria una cosa que he pensat jo. S'hauria de veure si és factible, que no ho sé segur. Otra pregunta, idea de huelga sumergida. No, jo vull dir que haurem de buscar formes d'expressió. Jo respecte a la campanya, no sé si ens hem entès ben bé el que volia dir. Jo el que referendo és que les condicions de treball, la paraula precarietat ha sortit poc en tot el debat, a hores d'ara la reivindico, però la precarietat en tota la seva gamma de matisos, no només la laboral, no només la temporalitat, sinó el que suposa de viure i treballar en precària. Però el que és veritat és que treballar en pressió de no fer descansos de guàrdies, pressió d'inseguretat, d'incerteses... No, això genera, perquè està escrit bibliogràficament, en el cas tant de metges com de professionals sanitaris, genera, entre altres coses, errors i horrors, a més. I una de les coses que dèiem a dempeus, i ho escrivíem, ho tenim escrit, és que ens fa por i alertem que l'actual situació de pressió pot generar l'esclat d'alguna espurna de conflicte, que enfrontarà a professionals que no tenen la culpa amb malalts i ciutadans que no tenen la culpa. És a dir, posem-nos d'acord en denunciar qui és el que ens està apretant el calçó, perquè és que involuntari, el que diu l'Àngels, jo ho tinc, vol dir, a veure, treballar en aquestes condicions, tots hem fet guàrdies quan érem joves, alguns encara en fan pobrets, vull dir això, doncs no fer el descans de guàrdies té una repercussió amb fiabilitat d'actuació. Que sí. Jo, per exemple, tinc escrit que el pitjor que hi ha és morir cremat en un hospital fred. Bueno, más comentarios. Sí, murió quemado. ¿Alguna pregunta o comentario o observación más? Bueno, yo creo que sí, ¿no? La jornada esta que dicen del día 22 de junio, que es abierta... Por la mañana, de 9 a 9 y media de la mañana hasta las 2 de la tarde, en el Caixa Forum. Pues esto simplemente... si vas mirando el blog de Dempeus, dempeusnireblog.com, allí irá saliendo pues más o menos cómo se va confeccionando el programa, las propuestas, etcétera, etcétera. Pero una de las cosas que ahora aprovecho en la confianza y en los últimos momentos para decir es que nos gustaría muchísimo tener filmada un saludo
del padre aquí, del senyor, de Moisès Broggi. Sí, ens agradaria moltíssim que ens han filmat, vull dir, perquè la introducció, que serà una mica de història d'això de la medicina i de la sanitat i la salut, doncs des dels metges higienistes passant per les urgències en temps de guerra fins als nostres dies, doncs que acabés això amb unes paraules del doctor Broggi. Bueno, darle las gracias a los dos ponentes. Creo que ha sido, no hace falta que diga mucho, han sido las dos presentaciones súper estimulantes, han generado un debate que costó arrancar pero que se consolidó. Creo que han salido muchos temas. Creo que algunos de los puntos que han salido creo que son importantes recordar, además de los derechos y los deberes, recordar que está en peligro la sanidad pública y que hay que ir reflexionando cómo evitar que se transforme en una lucha de pacientes contra profesionales y si realmente estos recortes están actuando sobre los puntos de ineficiencia del sistema o están cortando por igual independiente que sea ineficiente o no lo que se está cortando, ¿no? Y ahí hay algunas reflexiones para reforzar los derechos y evitar los recortes, ¿no? Bueno, y os invito a la próxima presentación, que será el próximo 15 de junio, y ahí hablaremos de la gestión de serveis a la gestión de unitats clínicas, amb Francesc Moreu, que será el ponente de la sesión. Sí, un pelín diferente. Muchas gracias a todos.